Eh, bé, primer que res, s'havia d'estar la Paula, però m'ha dit que us digués que bueno, avui, no sé si ho sabeu, es presenta el pla d'equipaments penitenciaris, el nou pla d'equipaments 2013-2020, que es presenta a nivell dels eh, de sindicats. Demà em sembla que hi ha una properament el conseller farà una exposició també al Parlament i per tant ha coincidit el dia aquestes coses quan fiques l'agenda quan la van posar no hi havia res però bueno, aquestes coses venen sobrevingudes i no ha pogut, i no ha pogut estar no? bueno, m'ha dit que us traslladi el, el seu agraïment el seu compromís i bueno, que estem que hagués sigut una... aprofitar la jornada. No? Bueno, en relació a la jornada, penso que nosaltres sempre que ens hem plantejat una jornada, eh, intentem que sigui el més operativa, pràctica possible i que almenys d'aquí sortiguem amb alguna cosa que ens ajudi a avançar. No? Jo penso que l'any 2008-2009 van començar un procés de canvi a nivell social que segurament eh, ja no tornarem, a, ja, ja n'hi ha un pas enrere. No? Vull dir, aquesta situació hem de viure i conviure amb ella, vull dir, una situació que vam estar ja no hi serà mai més, segurament, i per tant nosaltres també hem de fer el procés d'adaptar-nos a aquesta situació. No? Hem tingut etapes de més convulsió, que, bueno, eh, on realment la situació esdevinguda pues, afectava a, no solament a la situació professional i laboral, sinó també a la situació personal de cadascú, no? perquè l'efecte, efectivament, de les retallades, de la situació que va donar en, en moments molt concrets, pues, va eh, ocasionar situacions molt, molt, molt doloroses per a alguns companys i companyes. No? Però bueno, jo penso que aquesta situació, el que hem dit, no? segurament no tornarem enrere, ens hem d'intentar adaptar a aquesta nova situació i, per tant, aquest concepte que amb, bueno, amb l'Albert vam conèixer fa un temps que ens va parlar del, del tema de la zona de confort, que amb la Rosario, amb la Eva, amb la Raquel, també hem, hem, hem debatut també moltes vegades, hem tingut molt, molt també... Bueno, intentem una mica que tothom tenim que tindre una certa zona de confort on ens, ens trobem bé, ens, ens trobem eh, còmodes, però que també eh, hi hagin coses que ens faig una mica Turuntullà perquè també ens ajuda a créixer, a poder tirar endavant amb el nostre dia a dia, que ens, que ens, que ens ajudi també a no anar això cada dia cabrejats, cada dia putejats, cada dia no sé què, això no ajuda, pensem que no ajuda i per tant penso que aquesta situació no pot perdurar més i hem de fer, hem de fer tots aquest, aquest canvi i aportar la nostra gra de sorra a la institució. No? Vull dir que això sí que és un tema que, que us volíem traslladar i, i a través de l'Albert, doncs pues que realment si sortim d'aquí amb aquesta, bueno, que ens ha causat alguna mena de no cal que fiquem aquests set punts damunt del, la millor damunt de la, de la mesita de, de, nit, però bueno, almenys que ens ajuden a, ah, que estan ahí, que ens a reflexionar i a pensar i a avançar amb el nostre dia a dia, perquè al final la nostra tasca és una tasca eh, bueno, que tenim uns usuaris als que tenim que ha de ser la nostra funció som servidors públics i per tant penso que al final aquest l'objectiu el tenim que tindre sempre una mica present no el matx ens ha donat una visió de bueno, eh, funció competència no aquí sempre hem estat eh, dir que és millor la funció la competència la funció que etiqueta molt la competència jo penso que les, el centre d'estudis va fer un gran esforç i va fer un gran avanç amb la participació de tots de no identificar tant la funció, que pot ser etiqueta massa, sinó la competència. No? I això segurament de cara a futur també amb ells els ajudarà a que els diferents professionals de l'àmbit de l'execució, no col·lectius concrets, la formació, molt transversal, perquè la multidisciplinaritat cada vegada és més present, és un objectiu cada vegada més, més clar i a més jo penso que ens ajuda molt més a créixer, treballar de manera eh, multidisciplinar, Vull dir, la competència, la formació en competències segurament ens enriquirà el nostre treball de tot el col·lectiu de, del dia a dia. No? I després hem vist una altra visió també del posar en funcionament d'un nou model que ha ficat l'Ajuntament de Barcelona, suposo que per una situació que van patir, bé a nivell de canvi de, de model de govern, perquè realment l'Ajuntament després d'una etapa socialista molt, molt, amb, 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 amb molta tradició va haver un canvi a un altre tipus de govern i segurament van pensar que havien de fer també una reflexió i un canvi. No? ens han expressat aquí també bueno, pues que haguéssim pogut fer moltes coses de moltes diferents maneres, però van també decidir que això era un canvi que també era necessari, que havien de portar-lo i que al final ficar-se a l'altra banda tampoc no comportava res. No? Inclús ens parlaven de canvis d'horaris, no sé, de sous no n'han parlat, si els va afectar a nivell de sous o no, però bueno, també l'Ajuntament va fer una aposta en aquell moment i va fer determinada inversió, no? però bueno, van dir, bueno, la queixa tampoc no es portarà lloc. el important és l'usuari i que nosaltres també poguéssim fer una tasca de manera, de manera correcta i a més o menys eh, coherent també, no? bueno, també te dona a entendre bueno, que eh, hi ha altres llocs on segurament també pateixen, no? perquè pensava, Eh, la zona de Nou Barris, que segurament els seus usuaris no seran molt diferents dels que tenim nosaltres, 50.000, eh, població 50.000, 8 treballadors socials, bueno, també un equip eh, reduït, suposo que també a l'hora de treballar hauran d'identificar les seves necessitats i, i, i cap a on tiren també la seva, la seu, el, els seus objectius i què prioritzen i què no prioritzen també. No? Vull dir que això també a vegades et dona la visió de dir, ostres, no em miro a mi mateix, també tinc l'altre del costat que també pateix. No? I, bueno, en aquest cas, jo penso que la visió que ells ens han donat pues, eh, ens, ens ajuda també al, al, bueno, a poder reflexionar, reflexionar dintre del nostre propi àmbit. No? I, per tant, i, I acabar ja amb el, amb el tema aquest. No? Vull dir, hem reflexionat sobre el tema motivació, compromís, dilemes... Bé, jo penso que això, si us emporteu això i això us ajuda una mica a poder avançar, a poder tirar endavant amb la tasca que tenim dura del dia a dia amb els nostres usuaris possiblement haurem aconseguit el, els nostres objectius. No? Bé eh, jo vull agrair molt especialment a la Raquel a la Eva la Rosario l'última etapa hem tingut una mica més despistada eh, perquè se me n'ha anat no l'he tingut tan a prop però, però bueno, quan vam, vam parlar amb la, de, de muntar la jornada Pues, bé, eh, elles han sigut eh, les que realment pues, han fet l'esforç amb el centre d'estudis, de tirar endavant i que, bueno, que poguéssim mantenir aquest espai de trobada on poguéssim compartir pues, eh, en un dia com avui, pues, que ens poguéssim veure, que poguéssim parlar i si d'aquí sortim amb alguna eh, cosa diferent de la que vam entrar que ens ha causat pues, bueno, pues, eh, pensar amb la nostra tasca, que pot canviar amb el dia, amb el dia a dia i amb el que podem aportar, doncs, bueno, possiblement l'objectiu de, de, la jornada ja ha tingut el seu, el seu fruit. No? Bé, agrair-vos que hagueu vingut, espero que us hagi sigut profit de tota la jornada i bueno, esperem que l'any que ve eh, poguéssim organitzar pues, doncs, les vuitenes eh, jornades de, de treball social. Gràcies i fins la propera.